De cara a demà divendres, el temps vindrà dominat pel sol i per la pujada de les temperatures. Durant el dissabte, els núvols tornaran a augmentar i fins i tot cauran alguns plugims febles al terç nord del país. A partir de diumenge i durant la propera setmana, el cel quedarà poc ennuvolat i s'imposarà l'ambient assolellat.